Juntament amb els inflables i les activitats del Saló de la Infància, la cavalcada dels Reis Mags i el seu seguici de patges i col·laboradors és l'altra gran tradició d'any nou. Aquest 2017, la desfilada de les carrosses reials de Ses Majestats va caure en dijous, convertint el primer cap de setmana de l'any en un petit pont. Les camionetes de la Unió Esportiva La Palma, un cop més, van participar de la festa a la Rua de Carrosses i el grup Maisky Samba va dinamitzar tot el trajecte amb el seu ritme frenètic. Cada any, veure tanta gent als carrers de La Palma rebent els Reis Mags d'Orient és un motiu més perquè Ses Majestats tornin any rere any al nostre municipi. La Rua de Carrosses va estar totalment controlada gràcies al treball col·laboratiu de la Policia Local de La Palma, el cos d'ADF i Protecció Civil, una ambulància i una infinitat de voluntaris de la Comissió de Reis Municipal. Entre tots van vetllar per la perfecta execució de la cavalcada, tant dels Reis i les carrosses com dels palmerencs i palmerenques que van assistir a l'esdeveniment. Bona nit màgica a tothom. Benvolguts nens i nenes de La Palma. Estem molt contents de tornar a ser en aquest bonic poble de La Palma amb tots vosaltres. Per nosaltres, aquesta nit tan màgica és la nit més especial de l'any. I estem segurs que per vosaltres també. Sempre ens fa molta il·lusió repartir regals per a tots els infants i aquest any en portem molts. Per vosaltres ens heu de prometre que sereu bons, que sereu solidaris amb els nens que no tenen tantes coses, amb els nens que estan malalts i sobretot que fareu cas als vostres pares i que ajudareu en les feines de la casa, que sereu generosos amb tothom i estudiareu força. D'aquesta manera, quan sigueu grans, sereu més bones persones i això és el que us farà més feliços. Res més. No volem entretenir-vos, que ja sabem que esteu molt nerviosos i nosaltres tenim molta feina. Deixeu-nos les vostres cartes i no patiu, que quan entrem a casa vostra no farem soroll. Vosaltres només heu de tancar els ulls i deixar-vos anar. Que aquesta nit tot és possible. Que aquest 2017 us ompli de felicitat. Bona nit màgica. Tots els nens i nenes de La Palma, estem molt contents de tenir-vos un altre any amb nosaltres i us donem la benvinguda al nostre poble. Ja veureu quantes coses que us hem demanat aquest any. Però a més us volem demanar que feu els possibles per repartir salut i benestar a les famílies més necessitades. Que els pares i mares que no tinguin feina en trobin ben aviat i que els que manen facin bé la seva feina. Els nostres pares estan preocupats per com van les coses del món
i nosaltres volem que no ho estiguin. Per això ens falta tota l'ajuda del món. Tots els nens i nenes de la Palma, seguim la vostra estrella amb esperança. Gràcies de tot cor per fer-nos reviure aquests moments de tanta emoció any rere any. A la Palma, els infants us estimem molt. Que tingueu bon viatge a la tornada. Visca la nit màgica dels Reis de l'Orient. El poliesportiu, després del Parlament Oficial de Ses Majestats, tota la canalla va poder fer entrega de les seves cartes als Reis Mags, assegurant que aquest 2016 s'han portat molt bé. Aquesta dada, des de la Palma TV, no la podem assegurar, però de ben segur que així ha estat.